Ningú no vol entendre aquest silenci esmorteït entre arbres. L'aigua corre estúpidament freda. Sona avall, per sobre tot allò que queda enrere quan regalam la calma. Ningú es comet la nit sense adjectius. Ningú espera cap ruta porta enllà. Ningú s'esbrava en foc quan una veu es ventra el sol que calla i l'aigua ja no passa i el fibló de la set es fon entre els pinsans i la tonada fins que just s'entreveuen dues coses: el fred que desconeix el cant dels morts i el roi de flama encesa que escarifica el temps damunt la cara.